pudor de Víter que fa com que frega, però no frega. Ai, és que és superavorrit. Preferiria veure'm una infusió dels calcetins de malware. Ai, pobre net. Saps què et dic? Fas molt bé de passar de les teues responsabilitats, clar que sí. Ah, sí? En comptes de netejar, què et sembla si practiquem un nou pas de ball? Arrobes, m'encantaria! Doncs preparat, tacadiscos i a ballar! Mola moltíssim, però no serà un poc difícil? Què va, jo t'ensenyaré tots els moviments a poc Primer, ajuntem les mans i les alcem sobre el muscle. Cap a la dreta, baixem. Cap a l'esquerra, repetim. Dreta, baixem. Esquerra. Ho has de fer com si sentires un campió. Campió! Campió! Això m'ha agradat. Campió! Campió! Perfecte! Següent moviment. Alça la cama com quan omples el matalasset de platja. 1 i 2. 1 i 2. 1 i 2. Bé, ufladet. 1 i 2, el matalasset! Vinga, ara juntem els dos moviments. Campió matalasset, campió matalasset. Campió matalasset, campió matalasset, campió matalasset, campió matalasset! No m'ho puc creure! És més fàcil que guanyar rap al parxís! El que ve a continuació també és molt senzill. Acatxem l'esquena, com si buscàrem alguna cosa que ens ha caigut. Ah, com quan busca el dau del parxís que sempre li cau a ram. Així? Sí, molt bé! Tacadiscos! I ara el combinem amb el primer moviment. Ah, però una cosa molt important. Només acatxem el cos quan alcem els braços cap a dalt. El que es coneix com dur la contrària. La contrària, campió. La contrària, campió. I ja per acabar, ho ajuntem tot. T'atrevixes? Clic, crec que he nascut per a fer este ball. Ai, se m'havia oblidat el més important. Saps com es diu el pas? Com? N'et el millor ballarí del món? El pal de fregar! I ara que ja ho has pillat, fregaràs de meravella! Però vaja, home, vaja! I fes les teues tasques!